No m'ho puc creure. Després de tants anys... Vull que sàpigues que... Jo sempre m'he recordat de tu, saps? Em va doldre la forma com... Clar que vaig sentir tot el que es va dir de tu. Però mai m'ho vaig creure. Va, parla'm de la teva vida. T'agraden? És que sóc una aficionada dels coralls. En tinc per tota la casa. Sabies que el corall és un animal? De fet, és un petit pòlip de només uns mil·límetres de diàmetre. El que passa és que té la capacitat de fixar sobre els seus teixits el calci dissolt en el mar i així forma aquestes estructures rígides. Mira, per exemple, cada una d'aquestes petites coses és un pòlip. I n'hi ha de 3 tipus. Els coralls tous, els coralls solitaris, que no formen arrecifes, i els coralls que sí que formen colònies i que són els més difícils de mantenir perquè necessiten una llum molt brillant i una aigua molt pura i en moviment. Mira, aquest petit d'aquí, aquest vermell, aquest és un corall solitari. I aquests d'aquí, que són de floretes, això són coralls tous. Quin rotllo t'estic fotent. La reproducció pot ser sexual o asexual. Expulsen totes les cèl·lules al mar només un cop l'any i les aigües s'arriben a tenyir, saps? De tants ous que tiren. Els coralls es moren amb el temps, però les estructures es mantenen. ¿Qué pasa, puta? ¿Qué? Mira, mira lo que tinc per tu. Mira! Està bé, eh? Mira! Està bé, deixeu-nos en pau, vale? Vine aquí! Prendre pel cul, gilipolles! Ei, Què deixeu-me en passa, pau, princesa? No estic fent mal a ningú, d'acord? Mira aquí, puta merda! La puta! Què, Sisplau, deixeu-me en pau. Hòstia! Per tu! La volem fora, puto poble, vale? La volem fora! La volem fora, ho entens?